Molt bona tarda i continuem aquí a l'estand de la 60a edició de la Fira de Mostres. Esta vegada estem amb Josep Toldà, benvingut. Jo crec que tu ja ets un assidu aquí a la Fira, ja la coneixes molt bé. Nosaltres portem des del 85. Des de l'any 85? De l'any 85 que vam obrir l'empresa fins avui. Automòbils Toldà. Com ha canviat la Fira i com heu canviat vosaltres al pas d'estos anys? Bueno, la Fira ha anat canviant sempre per a millor. Jo recordo els primers anys que vam començar a com està avui en dia, el tema dels estands, el tema de tot una mica, no? I nosaltres l'empresa vam començar en el tema de l'automoció, compra-venta de vehicles, i ara des de fa 7 anys vam iniciar una aventura en el tema de les motos i, bueno, doncs aquí estem, treballant en Yamaha, treballant en Harley Davidson, a través del concessionari de Motor 23 de Tarragona, que fa 12 anys que col·laborem amb ells, i anar treballant i anar fent. Sou de les poques empreses que he vist així que tinguen motos d'aquestes marques o...? Aquí a Amposta sí, aquí a Amposta sí. Explica'm una mica, quin tipus de client teniu? Qualsevol persona pot adquirir... Ho dic perquè jo he vist motos que dius, ostres, això jo ho sabré portar, Sí, sabré... de la moto, això ja... No és algo exclusiu per persones ja molt cert. No, t'arrenca de molt jovenet, que tots han tingut la il·lusió de la moto i comences en les 49, avui en dia 49 poques, però ja tens 125 i et vas iniciant dins d'este món. Ha estat gent que quan se jubila aprofita i es compra la moto que sempre havia volgut tindre. Agafes tot tipus d'estat, des dels 15-16 anys cap a dalt, agafes de tot. Quin tipus de motos podem trobar? O què és el que ara mateix estem a la Fira de Mostres? Què són les novetats o el que heu portat per a mostrar a la gent la vostra carta de presentació? Com a novetats tenim des de la nova Tenere que ha sortit nova, tenim les Tracer, tenim les T-Max i les X-Max de Yamaha, quan a Harley doncs tenim la Nightster que també ha sortit nova d'est any, tenim la Pan America, que és la nova trail que ha tret Harley Davidson, tenim des de motos touring, scooters, aventura, tenim una mica de tot. Josep, jo vull saber, per què hem d'anar a la vostra empresa, Toldà, a comprar-nos una moto, a comprar-nos un cotxe? Quin és el vostre punt diferenciador, que diguéssim? Bueno, nosaltres per què? Diferenciem-nos una mica pel tema de donar molta qualitat al client al moment del servei, al moment de la postventa, estar preparat de cara al taller, tindre les eines necessàries per a poder donar aquests serveis. Ens apassiona molt el tema de la moto, sobretot a mi. I, això és el que jo volia que m'ho diguessis. Una mica al client. Això anava a dir, ets una persona que t'apassiona, i quan una persona li apassiona alguna cosa, no em digues que no. I a més se nota, que jo vinc a comprar-te una moto i que tu siguis una persona que això t'agrada. Sí, la veritat és que sí. Fa més de 25 anys que vaig en moto i, bueno, doncs, ho portes dins i al moment de parlar, transmitir, comentar les aventures, les emocions, les sensacions, t'agrada. Parlem dels cotxes elèctrics, d'aquest canvi de la gasolina, del gasoil en els cotxes a un cotxe elèctric més sostenible. Què passarà o què està passant en el món de les motos? Pues bueno, el món de les motos, igual que el tema dels cotxes, també estan tirant de cara a l'elèctric. El que passa que sí que és cert que no sabem pagant tirar i com s'acaba tot això. El tema de les autonomies, els clients, hi ha molt de romanticisme en el tema de la gasolina i tot això. Per a ciutats, les scooters, perfecte, però per a fer trajectes llargs, el tema de les recargues, el tema de les estacions, si tindran prou punts per a poder recargar aquests vehicles, no sé, crec que és una mica una incertesa tant en motos com en cotxes. Per exemple, en les motos, que jo sé que hi ha molta gent que el que li interessa és la potència, que siguin motos tema elèctric, això se garanteix? Bueno, hi ha vehicles elèctrics que també déu-n'hi-do la potència que trauen, però és una conducció diferent, és... Bueno, que es busca algo més suau, no? Pot ser? Sí. Bueno, jo crec que deu estar encara una mica tot en l'aire, no? Perquè ens pensem que és algo que ja està molt instaurat i jo crec que queda molt de camí per fer, no? Queda molt de camí en quant a infraestructures per a poder recarregar aquestes bateries, la incertesa si hi haurà prou punts per a poder carregar, si seran prou ràpids, no sé, jo crec que és complicat. És complicat. És el tema de l'energia. Hi ha molta gent que ho té com a hobby també, llavors, no sé.
Bueno, jo tinc molts amics que surten els diumenges en la seva moto a fer terra alta i pegar una volteta bona i sí que és un món que també és molt bonic i que té un públic molt xulo. I aquí a Amposta, on vos podem trobar? Dis-mos on esteu ubicats. A l'Avinguda de la Ràpita 225, davant de la Camara Rosera. Allí portem ja més de 20 anys. Perquè tu no ets el primer. No. Han parlat que això ja... La van inaugurar meus pares, jo soc la segona generació. Molt bé. I ha degut canviar. I ha degut canviar. Tot va canviar, te vas adaptant als nous temps i... Molt bé. Anar canviant. Josep, moltíssimes gràcies. Us podem trobar fins al dia 8 aquí a la Fira de Mostres. Aquí estirem. I moltíssimes gràcies i que vagi molt, molt bé. A vosaltres. Seguim aquí a la Fira de Mostres. Fins ara. Aquest Nadal serà molt especial per als més petits de la casa. El Pare Noel els hi farà arribar un missatge personalitzat. Escriu una carta amb tot allò que li vulguis dir a Santa i deixa-la a la bústia del Pol Nord del 6 al 20 de desembre. Per Nadal rebreu un missatge únic i especial del Pare Noel. Consulteu tota la informació i condicions a info@winsfilm.com o trucant al 630 84 89 93 o al 977 53 20 52. Feu que aquest Nadal sigui un Nadal únic.